El tractament de bioestimulació facial amb factors de creixement plaquetari és un tractament de molt nivell dintre de la medicina. Actualment s'està utilitzant cada cop més. Va començar els odontòlegs quan necessitaven recuperar l'os que feia falta per ficar implants. Han continuat els traumatòlegs recuperant lesions musculars, artrítiques, etc. I amb estètica s'està fent servir moltíssim per estimular el creixement dels teixits envellits fins on estiguin genèticament predeterminats a créixer. Nosaltres el que fem és treure una xeringa de sang del pacient, tal com si fos una analítica. Aleshores, amb una centrífuga, amb unes revolucions determinades, en un temps determinat, es separa el plasma ric en plaquetes. A aquest plasma se li afegeix uns minerals i el que fa és alliberar els grànuls de creixement. És a dir, les plaquetes en el cos humà actuen no només a nivell de l'hemorràgia, sinó de recuperació de teixits danyats. I nosaltres utilitzem aquestes propietats per aportar-los en el teixit, com per exemple de la dermis de la cara, perquè d'una forma absolutament natural regeneri fins on estigui predeterminat a fer-ho. En quant a la cura facial no hi ha edats. A partir, diríem, raonablement de 30 anys, sempre és millor prevenir que no tindre que recuperar. No té edats. El tractament amb factors de creixement plaquetari tant se pot fer en pacients a partir de 30 anys com en pacients a partir de 80 anys. Repeteixo, no té edats. El tractament pot necessitar d'un plaç d'entre un dia a 3 setmanes a veure's un bon resultat. En realitat, mal diríem que és com un microingerts del propi col·làgen de la persona aplicats allà on més es necessita. La pacient està a la clínica al voltant de mitja hora, evidentment no necessita cap tipus d'anestèsia, és còmode i marxa de la clínica amb un lleuger vermellor a la cara, molt dissimulable i que en molt poca estona acaba naturalitzant-se. Aquest tractament té una durabilitat indefinida, és a dir, infinita. El cos no el rebutja perquè és propi de nosaltres mateixos. Acostumem a fer entre 2 i 4 sessions a l'any, depenent de les necessitats de cada pell. Totes les persones que someten a aquest tractament ho valoren com a molt positiu i no hi ha ninguna que no repeteixi quan li pertoca.